Fa unes setmanes vam anar a veure la família Balears, unes illes que són molt més que 4 trossos de terra en meitat del Mediterrani. Són la part visible d'una gran estructura geològica formada fa entre 30 i 10 milions d'anys durant la col·lisió de les plaques africana i eurasiàtica. Les illes, que avui emergeixen sobre el nivell del mar, són només els punts més elevats d'aquest vast sistema geològic que s'estén sota les aigües de la Mediterrània. Aquest territori únic ha donat lloc a alguns dels paisatges més espectaculars del món i ha modelat un patrimoni natural, històric i cultural extraordinari. Però aquestes illes no acaben allà on trenquen les ones. Sota la superfície continuen amb impressionants parets rocoses que s'enfonsen en el blau profund del Mediterrani, extensos fons sorrencs gairebé intactes i praderies de fanerògames marines com la Posidònia i la Cimodòcea. Tots aquests hàbitats formen un mosaic submarí que acull una biodiversitat excepcional. Actualment, les Illes Balears compten amb 12 reserves marines d'interès pesquer, la més recent de les quals és la de Sa Dragonera, creada l'any 2020. Aquests espais protegits conserven ecosistemes d'un valor incalculable, tant des del punt de vista ambiental com econòmic i social. En aquest vídeo ens hem submergit a la Reserva Marina del Toro, creada l'any 2004, per descobrir un dels tresors millor conservats de la Mediterrània, i el que hem trobat ha superat totes les expectatives. Així que no perdem més temps, ens submergim i us ensenyem tot el que vam veure en aquestes dues immersions que vam fer a la Reserva Marina del Toro, prop de la ciutat de Palma. Com és habitual a les illes durant els mesos d'estiu, ens trobem amb una visibilitat espectacular. En aquesta zona de la reserva ens trobem amb un fons rocós, principalment cobert per organismes fotosintètics, en la seva majoria algues brunes. En aquests primers metres de fondària, les espècies més habituals són principalment sargs, castanyoletes i diferents tipus de làbrids, com el Thalassoma pavo o el Corygiulis. Però l'espècie que sota cap concepte podria fallar en aquesta zona poc profunda coberta d'algues són les salpes, amb el nom científic salpa salpa. Aquest és el principal peix herbívor del Mediterrani i es pot reconèixer fàcilment gràcies a aquestes línies grogues que recorren el seu cos horitzontalment. En aquesta part poc profunda també vam detectar 2 exemplars d'aquesta espècie d'aquí, Pinna rudis. Es tracta d'un bivalve que pot arribar a mesurar 50 centímetres i viure més de 30 anys. Aquest mol·lusc és totalment filtrador i és sensible a la contaminació de l'aigua, però també als ancoratges, ja que un impacte d'una àncora podria fer miques la seva closca i posar en risc la viabilitat de l'organisme. És justament per aquest motiu pel qual els solem veure amb més freqüència dintre de zones protegides, ja que tots aquests impactes que els posen en risc solen estar més controlats. A poc anem guanyant fondària i a mesura que avancem, entre les roques comencen a aparèixer nombrosos individus juvenils de Pinephelus marginatus, l'espècie coneguda típicament com a anfós i que realment pot arribar a assolir unes talles espectaculars. Tot i així, encara no estàvem veient els individus massius dels quals ens havíem parlat abans d'entrar a l'aigua. Així que continuem i dirigim la nostra atenció cap al blau, on trobem un altre dels grans depredadors dels ecosistemes litorals mediterranis, el Dentex dentex, conegut popularment com a dèntul. Aquesta espècie, igual que l'anfós, també és molt desitjada des del punt de vista pesquer, motiu pel qual les seves poblacions solen ser més abundants en zones protegides. Per altra banda, cal destacar que el nom d'aquesta espècie significa literalment dent, en al·lusió a les impressionants dents canines que utilitza per capturar i subjectar les seves preses. Aquest peix, a més de ser capaç d'assolir dimensions considerables, el dèntul es caracteritza per experimentar un canvi de coloració al llarg del seu cicle vital. Mentre que els exemplars juvenils solen presentar taques fosques sobre un fons gris, els adults adquireixen tonalitats més homogènies que poden variar entre l'argentat, el rosat i el blau. Continuem explorant la part més profunda i justament darrere d'aquesta roca comencem a veure una sèrie de llampecs o de reflexos de color blanc a meitat del blau. Així que ens acostem lentament i comencem a distingir una sèrie de siluetes fosques com un munt d'agulles atrevessant la columna d'aigua. Ens continuem aproximant lentament i encenem el llum per intentar gravar allò que estem veient a la distància. Es tracta d'un enorme banc d'Spiraena viridensis, coneguts popularment com a espets o barracudes, un altre dels grans depredadors del Mediterrani. Ens continuem acostant a poc i ens plantem en el ben mig del banc i deixem que siguin aquests espets els que ens envoltin, regalant-nos les imatges que esteu veient ara mateix en pantalla.
Després d'haver enregistrat aquestes imatges, comencem l'ascens, fem la parada de seguretat i tornem cap a l'embarcació, on fem el canvi d'ampolla. Després de descansar una estona i fer l'interval de superfície, ens dirigim cap al següent punt d'immersió, on l'objectiu serà trobar grans exemplars d'anfós i potser algun altre depredador mediterrani. Així que no perdem massa el temps i ens dirigim directament cap a la part més profunda, on a part d'haver-hi una gran quantitat de peix petit a l'aigua, comencem a veure els primers individus. I en només uns minuts, allà on miressis hi havia un anfós de grans dimensions. Una de les coses que vam notar més ràpidament, més enllà de la mida dels exemplars, era que aquests no ens tenien cap mena de por i que s'acostaven molt als bussejadors. Cal destacar que aquests peixos són un dels que més es beneficien de les àrees marines protegides, ja que al contrari d'altres espècies, aquests animals solen tenir una mobilitat molt reduïda i romandre sempre per la mateixa zona. També és important tenir en compte que aquests peixos són hermafrodites seqüencials protògens, és a dir, que neixen com a femelles i quan arriben a una certa edat i mida determinada, una part dels individus es transforma en mascles. Per aquest motiu, la presència de grans exemplars és essencial per garantir una reproducció equilibrada de la població. A les zones sotmeses per una forta pressió pesquera, els exemplars més grossos acostumen a ser els primers en desaparèixer, ja que són els més apreciats pels pescadors. Això pot provocar una manca de mascles reproductors, alterant la proporció entre sexes i reduint la capacitat de renovació de la població. A més, les femelles de major mida produeixen una quantitat molt superior d'ous i de millor qualitat, fet que augmenta significativament l'èxit reproductiu de l'espècie. Però en aquesta reserva no només podem trobar grans quantitats de Pinophelus marginatus, sinó també d'altres espècies que també són sensibles a la pressió pesquera, com per exemple aquest gran grup de corballs. O en un registre totalment oposat, depredadors pelàgics, com per exemple aquest grup de servioles, que no només era nombrós, sinó que també presentava talles molt significatives. Aquests vídeos són molt interessants perquè podem veure clarament les diferències entre la morfologia i el comportament de les servioles i l'anfós. Mentre que l'anfós té costums sedentaris i és habitual trobar-se'l en coves i té un cos compacte i una cua ampla pensats per esforços puntuals i capacitat de maniobra entre les roques, la serviola presenta una cua bifurcada especialitzada per estar constantment en moviment i ser el més eficient possible a l'hora de desplaçar-se en la columna d'aigua. Una altra de les espècies que vam poder veure associades a aquest fons rocós és justament la morena, concretament de l'espècie Moraena helena. Aquest peix ha portat les adaptacions per poder veure associat a esquerdes i coves de fons rocosos a l'extrem, fins al punt que no té cap mena d'escates per poder entrar i sortir de les esquerdes sense que aquestes li suposin cap mena d'inconvenient o obstacle. Però si deixem de banda els exemplars de major mesura i ens comencem a fixar en les espècies petites que viuen associades a aquest fons rocós, podem trobar peixos com aquest, el salmonet reial. Aquests animals són molt abundants en les escletxes i coves dels fons rocosos mediterranis, i és que es tracta d'una espècie purament nocturna que durant el dia busca refugi en aquesta mena de microhàbitats. Una de les curiositats més destacables d'aquesta espècie és que els ous, un cop fecundats, són incubats dintre la boca del mascle, el qual s'encarrega de protegir-los i assegurar que arribin a eclosionar. Finalment, i parant molta atenció a les ramificacions de les diferents algues que cobrien el fons rocós, vam acabar trobant aquests petits nudibranquis. Es tracta d'exemplars de l'espècie Flabellina finis, però en aquest vídeo no entrarem en detall en els nudibranquis, perquè això ho farem en un de pròxim, que us penjarem ben aviat sobre la vida marina que trobem al fòrum. Així que ja ho saps, la pròxima vegada que et parlin d'una reserva marina has de saber que són eines fonamentals per protegir tota aquesta biodiversitat i que els beneficis que generen no només es queden dintre l'àrea de la reserva, sinó que a més s'exporten a les àrees circumdants. Així que ja ho saps, si has arribat fins aquí i t'ha agradat el vídeo, no t'oblidis de seguir-nos i de deixar-nos un like. Ens veiem a la pròxima. Adeu!